Doncs molt bon dia a tothom, en nom de tot l'equip de l'Oficina d'Europa i Estratègia Internacional de la Direcció de Relacions Internacionals. Estem molt contents i molt contentes de retrobar-vos amb tots i totes vosaltres en aquesta cita anual, com és la presentació dels recursos de l'Oficina d'Europa i Estratègia Internacional per l'oferta de catàleg 2025. Tant la diputada Maria Eugènia Gay com el nostre director Antoni Montseny us ha avançat ja gran part del contingut, però sí que en aquesta sessió entrarem més en el detall. Abans que res, però, aprofitem aquest espai per anunciar-vos algunes de les iniciatives en les que estarem treballant aquest 2025 i que pensem que poden ser de vostre interès. A continuació, presentarem l'oferta de català pròpiament, entrant en el detall de cadascun dels recursos. Passarem després a fer-vos unes recomanacions generals i, finalment, doncs, us indicarem quin és el personal de referència i obrirem un espai de preguntes. Donar-vos unes informacions pràctiques rellevants que us hagués hagut de dir al començament de la meva presentació, i és que aquesta sessió s'està gravant, per tant, si algú no vol aparèixer, que tanqui la seva pantalla. L'estem gravant perquè la compartirem. Compartirem tant la gravació com la presentació que ara anirem doncs, passant. També dir-vos que si teniu preguntes al llarg de la presentació les podeu posar en el xat. L'equip estarà pendent per tal d'anar responent les preguntes a mesura que anem desenvolupant els continguts, però igualment al final de la sessió, si hi ha temps, obrirem també un espai amb alçada perquè ens pugueu plantejar preguntes en directe. Molt bé, doncs dit això, si podem passar, sisplau. Perfecte. Doncs ara us passaré a destacar algunes de les iniciatives més rellevants en les que treballarem aquest 2025. No són totes, però i tampoc potser entraré ara amb el detall d'explicar-les totes perquè bueno, us compartirem i són coses que us anirem explicant al llarg dels propers mesos, però sí dir-vos que en l'àmbit de la divulgació europea, aquest és un àmbit fonamental, no? Tal com comentava la nostra diputada, iniciem un nou mandat, tant pel que fa a la Comissió Europea com al Parlament Europeu. Estem entrant en un context que és complex i pensem que és important doncs, seguir reforçant aquesta tasca tan important com ha reconegut també la presidenta von der Leyen en la seva proposta de prioritats polítiques per a la nova comissió, com és el paper que tenen els i les electes locals, així com els municipis, com a administració més propera a la ciutadania, per explicar Europa a la ciutadania, per explicar-la dins de la seva complexitat. I aquí també, si em permeteu, volia dir-vos, donar-vos dos dades, així bastant de primícia. Nosaltres ja fa 3 anys que fem una enquesta a 1.000 persones de la província de Barcelona per conèixer quina és la seva opinió pel que fa a Europa. I els resultats de 2024 són bastant reveladors. A la pregunta de si estàs a favor o en contra de la Unió Europea, doncs el 68% de les persones enquestades han manifestat que estan a favor. Per tant, sí que veiem que una àmplia majoria està a favor. Però si mirem les dades de les enquestes que vam fer el 2022 i 2023, veiem que aquesta tendència està a la baixa. Sí, per tant, aquí un element a tenir en compte important, sobretot per la tasca de tots i totes nosaltres. I un altre element d'aquesta enquesta, a la pregunta de si pertany a la Unió Europea ha beneficiat o no el teu municipi, el 56,5% dels enquestats a l'enquesta 2024 va respondre que sí, que pensava que havia beneficiat. Però també és una tendència que va a la baixa. Per tant, doncs, tenint en compte que aquests darrers anys doncs, molts dels municipis i governs locals ens hem beneficiat del Fons Next Generation, que al final doncs, són fons europeus que han contribuït no, a millorar la qualitat de vida de les persones, doncs el fet que aquesta tendència també estigui a la baixa és un element doncs, rellevant i al qual doncs, bueno, hi hem d'actuar. Entonces, dit això, un element que tenim no, a la nostra disposició és la xarxa BELC, que és una xarxa fomentada o creada per la Comissió Europea. BELC correspon a construir Europa amb les autoritats locals. Ara us acabem de compartir l'enllaç a través del xat. És una xarxa que el que vol és promoure que des dels electes locals doncs, es contribueixi a divulgar el projecte europeu a la ciutadania. Molts de vosaltres, molts municipis de la província ja en són membres
una trentena, però pensem que hi ha marge perquè siguem molts més. És un espai d'oportunitat, no només perquè és un espai on els electes fan xarxa, entre els electes de la mateixa província com amb electes de tota Europa, que són electes que estan també, doncs, com dir-ho, bueno, que estan sensibilitzats i que volen també contribuir a donar a conèixer el projecte europeu. És un espai d'intercanvi, és un espai de sensibilització i és un espai també d'oportunitat perquè des de la Diputació de Barcelona nosaltres som socis coordinadors d'aquesta xarxa i dinamitzem activitats al llarg de l'any. Per exemple, aquesta missió a Brussel·les que comentava la diputada, que la vam fer a principis d'octubre, va ser una missió adreçada als membres BELC de la província de Barcelona que vam promoure nosaltres. Per tant, doncs, us animem a que tots aquells que encara no han format part doncs, hi adheriu. Perquè, per exemple, ja, i aquí doncs, tornant a la presentació, el dia 20 de gener farem una formació de la mà de la representació de la Comissió Europea a Barcelona sobre com comunicar a Europa en l'entorn complex en el que estem. I és una formació en exclusiva pels electes d'aquesta xarxa i, per tant, doncs, bueno, si algú de vosaltres, si algun dels municipis encara no han format part, ens ho podeu dir en els propers dies, setmanes, perquè també podríem incloure-s'hi. Pensem que val molt la pena participar d'aquests espais. En l'àmbit també de la divulgació europea, doncs farem les ja 27enes trobades municipals europees, que això ja és un clàssic. L'any passat no les vam poder celebrar degut a les diferents cites electorals, però bueno, aquest any hi tornem i pensem centrar-les en l'estat de la democràcia a Europa. En aquesta mateixa línia, no?, de l'àmbit de divulgació europea, hem iniciat aquest mes d'octubre, juntament amb la xarxa de biblioteques municipals i també en col·laboració amb la Comissió Europea, una sèrie de tallers sobre desinformació europea. Són tallers intergeneracionals adreçats tant a un públic juvenil com també a persones adultes i sèniors per identificar doncs, notícies falses que ens poden arribar sobretot a través de les xarxes socials, bueno, doncs, aprendre a identificar-les, a buscar altra informació per contrarrestar-les. Pensem que és una línia que hem iniciat que és fonamental, és també una prioritat per a Europa, no?, fer front a la desinformació. I bueno, de fet, la continuarem aquest any i està tenint un èxit realment molt alt. Estem molt contentes i pensem que té molt de sentit. En aquesta mateixa línia, com a prova pilot, adreçada principalment als municipis que són membres de la xarxa BELC, iniciarem aquest any també una sèrie de tallers pels instituts sobre valors europeus, no?, per fomentar els valors europeus i no donar per garantits una sèrie de drets que tenim, que pensem que tenim i que s'han d'anar treballant i reforçant contínuament. Pensem que treballar-ho amb els instituts, amb les persones joves, és clau. I finalment també en aquest àmbit de la divulgació europea volíem destacar com a novetat una formació que oferirem a través del Banc d'Accions Formatives sobre la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, que és un instrument encara insuficientment conegut i que us volem apropar. També en d'àmbit, passant ara a l'àmbit de l'estratègia i el posicionament europeu internacional, aquí ja sabeu, ho ha comentat la diputada, que teniu la nostra oficina de Brussel·les a la vostra disposició. De fet, avui, bueno, veig que la Blanca sí que està connectada, però crec que la Maria, que és l'altra tècnica que treballa a Brussel·les, no us pot acompanyar perquè estem acompanyant a una delegació d'un municipi de la província. Sabeu que està a la vostra disposició, utilitzeu-la. Dit això, en l'àmbit d'estratègia i posicionament, aquí, destacat en groc, és una activitat no pel 25, sinó per ara. Aquest divendres 13 de desembre organitzem a Barcelona una jornada sobre la diplomàcia municipal. Permeteu-me que faci aquesta falca publicitària perquè pensem que és una jornada que val molt la pena. És cert que no parlem ni de divulgació europea ni de projectes europeus pròpiament, però parlarem de com en el context internacional actual, no? Jo comentava la diputada, és un context de gran incertesa, complexa, com les ciutats també es posicionen, treballen entre elles, i parlarem de xarxes de ciutats, parlarem de posicionament, venen experts de tota Europa que normalment no tenim a Barcelona i sí que ja sé que estem tancant l'any, són moments de molta feina, però us encoratjo a participar-hi. Ara també us compartirem a través del xat l'enllaç perquè us registreu, si encara no us heu registrat. No us heu enregistrat.
Llavors, també en aquest àmbit presentarem un estudi en el que vam treballar l'any passat sobre el posicionament internacional de les ciutats mitjanes, que són les que caracteritzen principalment la dinàmica territorial de la província de Barcelona. I també oferirem, com anunciava la diputada en primícia, una formació adreçada als electes de la província de Barcelona a Brussel·les, de la mà de la nostra oficina a Brussel·les. Probablement la farem en el mes de maig. Properament us anirem avançant més informació. És una formació que iniciem aquest any i que anirem repetint any rere any, perquè el nostre objectiu és que el màxim nombre d'electes de la província, el màxim nombre de municipis, passin per la nostra oficina de Brussel·les, coneguin les institucions europees i com dèiem, no? Estem en un moment molt interessant perquè comença un nou mandat de les institucions europees. Per tant, és molt important identificar aquells espais, aquelles polítiques que són rellevants pel nostre territori per anticipar-nos-hi i per posicionar-nos-hi abans de que ja ens aterrin les polítiques un cop ja aprovades. I, finalment, només anunciar-vos com a novetat, hem estat treballant amb uns videopodcasts, ara és el que se lleva, nosaltres també no volíem ser menys, uns videopodcasts sobre com treballar, no?, des de l'àmbit local davant de les institucions europees. Hem entrevistat a quatre persones expertes punteres a nivell de les polítiques europees, internacionals, i bueno, a partir del mes de gener-febrer anirem compartim aquests videopodcasts, que pensem que és un format atractiu i que ja ens fareu retorn a veure què us semblen. Molt bé. I finalment, en l'àmbit de projectes europeus, que ja sabeu que és un àmbit que treballem molt, que també treballeu molt vosaltres, i aquí també aprofito per felicitar tota la tasca que realitzeu des del territori, tant els tècnics com les tècniques, com els responsables polítics dels municipis de província. Feu una tasca bueno, que ja sabeu que ha tingut també diversos reconeixements internacionals i aquí animar-vos a seguir fent-ho. I per això doncs, hem estat treballant també nosaltres des de l'oficina en renovar el portal GAUE, que és la Guia d'Ajuts per a la Unió Europea, que és aquest portal on intentem posar, actualitzar-lo amb totes les novetats pel que fa a les convocatòries de programes europeus, així com notícies d'interès. Ha estat una tasca bastant intensiva, però esperem que el resultat sigui útil. Volem que sigui automatitzat amb un sistema d'alertes i estarem treballant i confiem poder-vos-ho compartir el més aviat possible perquè pensem que és una eina de treball bueno, que pot facilitar molt la tasca que feu des del territori. En aquest sentit, també donarem a conèixer la guia que hem actualitzat de gestió de projectes europeus, que també és una eina que és útil i que molts de vosaltres ja heu utilitzat i que de fet també hem anat compartint en diferents espais. També publicarem, que aquest és nova, una guia dedicada als programes de cooperació territorial europea, els Interreg, perquè pensem que també és un àmbit, són un tipus de programes que també doncs poden ser molt interessants pel territori i que permeten treballar amb altres ens d'arreu d'Europa en temàtiques molt diverses, esports, medi ambient, comerç, bueno, tot el que té a veure amb les polítiques municipals i que pensem que cal també doncs, facilitar no?, aquest tipus d'eines perquè també des del territori s'hi participi encara més. També en aquest àmbit de projectes europeus, doncs, hem previst celebrar una segona edició de la Jornada de Partenariats Europeus amb els agents del territori. Jornada de Partenariats amb agents del territori per participar en projectes europeus, ara ho he dit millor. I volem també que sigui, que no només sigui una cita anual, sinó també volem que sigui una línia de treball contínua de la nostra oficina i, per tant, doncs, us anirem explicant cosetes al llarg de l'any. Però aquesta cita es manté en el calendari i també estarà en el segon semestre de l'any. I finalment, en aquest àmbit, també doncs, destacar que en aquest apuntat oferirem diferents formacions a través del Banc d'Accions Formatives de la Diputació, que ja sabeu que és una eina també a la vostra disposició. Molt bé. Aquí no entrarem més. Aquí és, bueno, aquesta diapositiva doncs, és la mateixa cosa que ha compartit el Toni Montseny amb la nostra oferta de recursos. Com ha comentat la diputada, aquest any des de la corporació ens han empès a compactar l'oferta que venim oferint fins ara, no només des de l'Oficina d'Europa, sinó ha estat una directiva corporativa. Però bueno, al final
són aquelles compactacions que al final, bueno, és dir-vos que seguim oferint els mateixos recursos que l'any passat i encara més, perquè, per exemple, aquest recurs de projectes europeus i d'educació que ha fet és doncs, compactar en un únic recurs dos recursos que ja teníem l'any passat, que és aquest de divulgació europea de projectes europeus. No m'estendré massa, només dir-vos que més enllà d'aquesta compactació, importantíssim compartir-vos que hem fet un esforç també per simplificar les condicions de concertació. Us explicarem més en detall als companys i companyes, però també per dir-vos que us escoltem, que són demandes que ens han fet arribar a través d'aquestes enquestes de valoració de recursos del catàleg. Per tant, és important que respongueu a aquestes enquestes perquè us fem cas, hem simplificat les condicions de concertació i també hem aconseguit augmentar doncs, un 7,4%, que no està malament, el pressupost inicial de la nostra oferta de catàleg. És segur que els recursos econòmics doncs, es basen en la concurrència competitiva. Sempre tenim més demanda del territori que l'oferta que tenim prevista. Per tant, doncs, us encoratgem a preparar unes bones sol·licituds perquè doncs, ens ho hem de mirar molt bé perquè el nivell és altíssim de la província i, malauradament, no podem cobrir tota la demanda o almenys això és el que ens hem trobat els darrers anys. Ara sí, crec que ja passem a entrar en el detall. Els companys de l'oficina, no tots, però la majoria, s'encarregaran d'explicar-vos en detall els diferents recursos i per ordre d'intervenció doncs, estareu amb l'Anna Martínez, l'Olga Sancho, la Gemma Cortada, el Gerard Mayol, la Maria Sanàbria, la Gemma Garcia i l'Oriol Vallès. No són tots, però sí que són la majoria de personal tècnic de l'oficina que està al vostre costat a diari i aprofito també per agrair-los la seva tasca perquè bueno, al final doncs, són elles que mouen l'oficina i els que estan doncs, més en contacte amb vosaltres i són una peça fonamental. Per tant, doncs, moltes gràcies a tothom i continuem. Anna Martínez, que tens tu ara la paraula. Gràcies. Gràcies, Olivia. Bon dia a tots i totes. Jo us presentaré el primer recurs, Projectes Europeus i Divulgació Europea. Aquest recurs ofereix suport en dos àmbits. L'any passat eren dos recursos diferents, com s'ha dit abans, i aquest any s'han integrat en un de sol. El formulari també ha canviat respecte a l'any passat. Per a aquest àmbit, per projectes europeus, perdoneu, per a aquest recurs, Projectes Europeus i Divulgació Europea, en el formulari haureu d'escollir un dels dos àmbits. I jo us explico el primer, que és de projectes europeus, que té a veure amb la participació dels ens locals en projectes i premis finançats per projectes i fons europeus. Dins del formulari podreu seleccionar una o diverses de les opcions següents que permet obtenir recurs econòmic per aquest recurs. El primer és la concepció, preparació i presentació d'una proposta, és a dir, preparar els formularis per participar en convocatòries. La segona, gestió, comunicació, tancament i avaluació de projectes ja aprovats. I la tercera és accions per facilitar l'accés a fons europeus i internacionals mitjançant, per exemple, accions formatives, difusió o networking. S'exclouen els projectes Next Generation i els fons de política de cohesió gestionats a nivell estatal i autonòmic, com FEDER, Fons Social Europeu, etc. Per tant, què s'inclou? Doncs s'inclouen el participar en convocatòries de programes de gestió directa i indirecta, com Horizon Europe, Life, Erasmus Plus, SERP, etc. i tots els de la família Interreg, els que poden participar als ens locals de la província de Barcelona. Això és tot. Recordar que aquest recurs té dos àmbits. Jo us he explicat el de projectes europeus i passo la paraula a l'Olga Sancho, que us explicarà dintre del mateix recurs la part de l'àmbit de divulgació europea. Gràcies, Anna. Bon dia a tothom. Doncs el segon àmbit al que es pot sol·licitar aquest recurs forma part de la divulgació europea. És a dir, són totes aquelles iniciatives, aquelles activitats relacionades amb la participació i la implicació de la ciutadania en el projecte europeu. Tal com esteu veient aquí en la presentació, això inclou
tallers a instituts, xerrades dirigides a la ciutadania, jornades i cursos sempre entorn a aquesta temàtica europea, activitats que es facin al voltant del Dia d'Europa, intercanvis entre diferents municipis europeus, sempre que impliquin aquests joves, aquests agents del territori o ciutadania en general, és un intercanvi entre municipis i en diferents targets de persones. I, per últim, també totes aquelles activitats en el marc de la participació en la xarxa BEL, comentada anteriorment, si l'ens sol·licitant n'és membre. Tal com deia l'Anna, aquest recurs està dividit en dos àmbits que s'hauran de seleccionar inicialment en el formulari, però passem a la part de condicions de concertació i execució que són iguals per a tots dos àmbits d'aquest mateix recurs. El nombre màxim de sol·licituds són dos parents, i en el cas de presentar dues sol·licituds no podran ser del mateix àmbit, no podran ser dos de projectes europeus i dos de divulgació, sinó una per a cada un d'ells. El cost mínim de l'actuació són 2.000 euros. Els imports de l'ajut, tal com marca aquí, és un mínim de 2.000 i un màxim de 20.000 per a cada un d'ells. I el cofinançament, com sempre, és un 20% per part de l'ens local. L'execució és anual i les despeses elegibles són tant de capítol 1 com de capítol 2. I aquest any és una gran novetat que explicarem més endavant perquè deixen d'haver-hi aquests percentatges que abans existien en relació al percentatge que es podia demanar tant de recursos humans com de desplaçaments i viatges. Però tot això, com és unificat per a tots els recursos que anirem explicant, ho passarem a explicar després, posteriorment, amb la Gemma Cortada, com a novetat d'aquest any. Així mateix, els criteris de valoració, com veurem en la propera diapositiva, teniu aquí i es valoren de la mateixa manera per a tots dos àmbits. Hi ha un, bueno, evidentment, com sabeu, és un procediment de concurrència competitiva amb una puntuació mínima de 60 punts sobre 100. I els criteris de la valoració, ara sí, són la qualitat tècnica, que són 60 punts, el grau d'alineació de l'actuació amb l'estratègia de l'ENS i continuïtat d'aquesta actuació respecte als anys anteriors, que són 15, el grau d'implicació de la ciutadania i els resultats esperats a l'actuació, que tornen a ser 15 punts, i per últim, el nombre d'habitants de l'ENS local, que fins a 10.000 habitants, en funció del barem que hi hagi, el màxim serà de 10 punts. Adjuntem aquí, en la presentació que es passarà a posteriori, el formulari que correspon a aquest recurs amb aquests dos àmbits que us acabem d'explicar. Dit això, passem la paraula al següent recurs i al següent company que us seguirà explicant els diferents recursos que existeixen. Molt bé, gràcies, Olga. Jo us explicaré el recurs d'estratègia internacional dels ens locals. Aquest recurs es manté en relació a l'any anterior, per tant, ja el coneixeu, és un recurs plurianal i bueno, el que engloba és totes aquelles activitats per fomentar i donar suport a la internacionalització dels ens locals des d'una visió estratègica. I aquí hi ha diverses actuacions a finançar. Primer, bueno, el tema de fer plans d'internacionalització o bé orientacions estratègiques, que seria un format més simple, en funció també del punt de partida de l'ENS, no? Després, si ja tenen plans, teniu plans d'acció internacional, es pot fer l'avaluació d'aquests plans. O també, que això va ser ja novetat l'any passat, doncs tot allò que és execució d'activitats que es derivin d'una estratègia internacional prèvia. Doncs el fet de participar en xarxes, les relacions estratègiques establertes amb altres territoris, l'organització de jornades internacionals on l'ENS estigui vinculat per la temàtica en concret. Això, de fet, és un tema que cada vegada ha anat a més en les vostres sol·licituds. I després, doncs, tot el tema de capitalització, comunicació i difusió, no?, de l'acció internacional, que també és important, perquè a vegades és un tema que, sobretot de cara als agents del territori i la ciutadania, queda un poc allunyat i és important explicar-ho perquè espai perquè serveix. El que fa a les condicions de concertació i execució, el nombre màxim de sol·licituds aquí són dues per ens local, el cost mínim de l'actuació són 5.000 euros i els imports de l'ajut mínim és 5.000 euros, màxim 20.000. I el cofinançament per part de l'ENS és del 20% també, excepte que això és comú a tots els recursos econòmics, als municipis inferiors a 1.000 habitants, que aquests no han de cofinançar. Per això pot ser que coincideixi el cost mínim de l'actuació amb l'ajut, per aquests casos que són realment pocs, no?
L'execució, aquí veieu, hi ha un error, ja ho arreglarem perquè és un recurs pluriennal. I les despeses és pluriennal com el de l'any passat, eh? Això està malament. I després les despeses elegibles, però igual que comenta l'Olga, en aquest cas els límits desapareixen, tant de personal, això sí, ha de ser personal dels grups A1 o A2 i vinculats directament a l'actuació, i el capítol 2 sense límit. Després ja explicarem per això, bueno, com valorarem aquest tema, perquè no vol dir que ara tot sigui... Vull dir, és més fàcil, és veritat, a l'hora de calcular el pressupost, però també ho tindrem en compte a l'hora de la valoració tècnica. Val, doncs passo ara al... Ah, bueno, encara estem en aquest recurs. Bueno, els criteris de valoració, també, bueno, concurrència competitiva, com l'altre recurs econòmic, amb un mínim de 60 punts, que no vol dir que tenint 60 punts obtingui el finançament, perquè dependrà de quants municipis obtinguin com a mínim aquesta puntuació i per ordre es van assignant els recursos fins a l'esgotament del crèdit disponible. Els criteris de valoració, doncs aquí els teniu. La qualitat tècnica del projecte sempre és la més pesa i l'adequació de la sol·licitud al que pretén aquest recurs, no? El grau d'alineació amb l'estratègia de l'ENS són 30 punts, el grau d'implicació de la ciutadania i els resultats esperats de l'actuació 10 punts i el nombre d'habitants per, diguéssim, ajudar els ens locals més petits, doncs fins a, els que tinguin fins a 10.000 habitants tindran 10 punts i la resta 0. Aquí no posem els subcriteris, però bueno, és important veure que cada criteri té uns subcriteris, que la fitxa pública els tenim. I aquí és el codi del formulari. Aquí, quan ho rebeu, aquest Power, tindreu un enllaç. L'enllaç no va directe al formulari, va amb una pàgina nostra de la Diputació on hi ha la relació de tots els formularis, de tots els recursos de la casa. Per què? Heu de, bueno, després ho explicarem, però l'heu de descarregar, aquest formulari. Si cliquéssiu directament a l'enllaç, no se us obriria, us donaria error. L'heu de baixar i guardar. Val. Doncs ara ja passem al següent recurs, que és un recurs tècnic, que és l'assessorament en programes europeus i en estratègia internacional. I dono la paraula al Gerard Alamilla. Gràcies, Gemma. Passem a explicar els recursos de suport tècnic. Aquí no hi ha una prestació econòmica, sinó que és un suport tècnic que prestem directament des de l'oficina. En aquest cas, l'assessorament tècnic també ha estat compactat, però hi ha dos àmbits diferenciats a dins. Per una banda, tenim els projectes europeus i internacionals i per l'altra tenim l'acompanyament en estratègia internacional. Ja veureu que quan entreu en el recurs i vulgueu, diguem, complementar el formulari, veureu que hi ha un desplegable en funció de l'opció i de l'àmbit que heu escollit. Jo us explicaré el d'assessorament tècnic de projectes europeus i internacionals, que té l'objectiu d'afavorir, doncs, la participació dels ens locals en projectes europeus. Com en el cas del recurs econòmic explicat l'Anna Martínez, doncs, aquí també queden excloses, diguem, aquests programes Next Generation i tots els programes que veuen, diguem, del fons de la política de cohesió gestionat a nivell estatal i autonòmic, i per tant ens queden, doncs, tots aquests programes de gestió directa i indirecta de la Comissió Europea, que són molts i molt importants, així com també els d'Interreg. Un cop s'entra en el formulari i es tria projectes europeus i internacionals, veureu que també heu de seleccionar quin tipus d'assessorament voleu. Una identificació de convocatòries en funció de les línies estratègiques del municipi, o bé cerca de socis i la construcció d'un partenariat per una proposta concreta que teniu, o bé que us ajudem a la preparació de la proposta de projecte per una convocatòria que ja teniu identificada. Evidentment, nosaltres ens agrada que la demanda sigui com més concreta millor. És un suport que prestem directament i, per tant, diguem, hem de tenir clar, no? Com us podem ajudar, no? I que això sigui d'utilitat. Per això sempre recomanem tenir una reunió prèvia amb nosaltres per acotar bé aquest suport i com el farem. Aquestes línies són unes línies que
que són orientatives, però evidentment podem fer de més i de menys perquè som nosaltres mateixos els que gestionem aquest recurs, però sí que ens agrada que la demanda sigui concreta, no? I que hi hagi doncs, un projecte almenys local madur a darrere. Després, com busquem aquestes línies de finançament, doncs evidentment teniu tot el nostre suport i nosaltres doncs, tenim maneres de fer-ho, no? Però el projecte local ha de ser madur. D'acord, doncs passem al segon àmbit. Dono la paraula a la Mireia Sanàbria perquè us expliqui l'àmbit d'acompanyament a estratègia internacional. Hola, bon dia. Doncs sí, el segon àmbit dins d'aquest mateix recurs és el d'acompanyament en processos de reflexió estratègica internacional i en aquest cas podeu triar entre aquestes diverses línies que hi ha, un total de 6. Seria la concreció de les línies d'actuació de l'acció internacional en base a una estratègia prèvia de l'ENS, diguem, una agenda internacional més àmplia, revisar o actualitzar una estratègia existent internacional, assessorar en el desplegament d'actuacions vinculades en aquesta estratègia, és a dir, concretar les línies d'actuació, assessorar en la comunicació de l'acció internacional o bé fer una avaluació dels resultats de plans d'acció internacional que ja s'hagin executat i també per a aquells municipis que comencen o que no tenen tanta experiència en relacions internacionals, doncs aquestes orientacions per iniciar-se en les relacions europees i internacionals per als ens locals no sempre són els més petits, però acostumen a ser a vegades ajuntaments doncs, de menys habitants, no? En tot cas, amb menys experiència. En aquest cas, doncs, una altra vegada, és un recurs tècnic i, per tant, el que s'ofereix és un assessorament des de la mateixa oficina i ara veurem les condicions de concertació en la següent diapositiva, que jo no la veig. Aquí. Bé, en primer lloc, els criteris de valoració. Hi ha dos grans criteris que després, com dèiem, no, subdivideixen en diferents subcriteris. El primer és el grau de viabilitat tècnica de l'actuació, com de possible és, no? I després la solidesa de l'actuació en el reforç de les relacions internacionals de l'ens local. I s'ha de tenir un mínim de 60 punts per accedir al recurs. He de dir que aquests criteris de valoració apliquen a tots dos àmbits d'aquest recurs, és a dir, tant el de projectes europeus que acaba d'explicar en Gerard com aquest d'acompanyament. Aleshores, els destinataris són els ens locals de la província, ajuntaments, consells comarcals i consorcis locals, i aleshores les condicions de concertació i execució és... Seria un màxim, nombre màxim de sol·licituds de 2 per aquest recurs, però que en cas de fer les 2 sol·licituds, com passaven recursos anteriors, no poden ser del mateix àmbit. D'acord? L'execució és mixta, això vol dir que pot ser que l'acompanyament tècnic el fem des de la mateixa oficina o que comptem amb una consultora externa, que en aquest cas la contractaria a la mateixa oficina, per oferir-vos aquest acompanyament i fins i tot mixta en el sentit de que siguin les dues, la consultora i una implicació per part del personal tècnic de l'oficina. El període de sol·licitud és fins al 31 d'octubre i el que sí que recomanem és que primer hi hagi una conversa abans de presentar la sol·licitud per entendre des de l'oficina quina és la intenció i com ajustar la demanda en aquestes diferents línies, 6 línies que hem mencionat, com ajustar-la al màxim, al millor possible per oferir un recurs, doncs, un bon assessorament. D'acord, doncs reprenc la paraula jo mateix i seguim amb els recursos tècnics. En aquest cas, ara expliquem els espais de treball en l'àmbit europeu i internacional, que són, bueno, són aquests espais formats per grups estables de personal tècnic que ens dediquem o que es dediquen a l'àmbit europeu internacional dels ens locals, i amb aquests grups el que busquem és que hi hagi un intercanvi d'informació, reflexió sobre la nostra feina, millores, com podem millorar, com podem crear
eines i recursos que ens facin més fàcil el dia a dia i una mica doncs, compartir no, la informació entre els que ens dediquem a això i bueno, doncs hem creat aquest, bueno, ja fa temps que existeix, però aquest espai de treball que formalitza diguem, aquesta relació que tenim. Llavors el recurs inclou dos espais pels quals s'han de presentar dues sol·licituds separades. Un és l'espai de treball sobre projectes europeus i l'altre és l'espai de treball sobre estratègia internacional. Passo a explicar molt breument l'espai de treball sobre projectes europeus i després dono la paraula a l'Oriol que us explicarà l'altre àmbit. Aleshores, l'espai de treball de sobre projectes europeus, evidentment tractem sobre les temàtiques, diguem, que estan més en línia, no?, amb el que és els projectes europeus, com presentar-nos un projecte europeu, la gestió en projectes europeus, però aquí no és que només compartim la informació doncs, de convocatòries que sortiran, que també ho fem, eh? Però és més de donar-nos, diguem, consells, fer reflexions sobre com van aquests processos, dedicar una mica d'espai a reflexionar com podem millorar aquests processos internament a cadascun dels nostres ajuntaments. I aleshores, amb el que vull dir és que no només parlem de les convocatòries europees, sinó que creem després productes i eines que ens puguin servir. I un exemple, per exemple, és aquesta guia de preparació i gestió de projectes europeus que hem actualitzat. Doncs això és un producte que, en certa manera, ha sortit d'aquest espai, de les reflexions i dels inputs que ens heu anat durant tot aquest temps. I un altre exemple és la jornada que es va fer el 13 de novembre sobre partenariats europeus per projectes europeus en el territori, que també és una jornada que al final ha sortit de tot aquest espai que s'ha treballat en temes de quàdruple hèlix, de com integrar universitats, centres de recerca, etc. Doncs al final tota aquesta informació va fer que nosaltres poguéssim fer aquesta jornada i tinguéssim l'input del territori, no?, perquè fos més profitosa. Aleshores, es tracta de fer aquest tipus d'actuacions i de compartir la informació, reflexionar i crear eines concretes que ens siguin d'utilitat. Dit això, passo la paraula a l'Oriol Vallès, que explicarà, com deia, l'espai de treball sobre estratègia internacional. Hola, bon dia a tothom. Mira, en l'espai de treball sobre estratègia internacional el que fem és tractar sobre les estratègies, les eines i els diferents instruments disponibles per fer acció internacional des dels governs locals de la província de Barcelona. I per fer-ho, doncs, com en l'altre espai de treball, el que fem és compartir coneixements, aprendre junts, compartint els uns i els altres a través de la nostra experiència, innovant i creant nous productes o nous materials conjunts que ens serveixin per treballar l'acció internacional d'una manera més estratègica. Per exemple, les darreres jornades que s'han estat fent sobre el grup de treball darrerament han tractat sobre el potencial de les xarxes per millorar l'estratègia internacional dels municipis, on vam fer una trobada amb diferents xarxes, incloent-hi Afideu, Metsitest, TGLU, Ciutats Educadores, etc. Aquí, a la casa de les xarxes de Barcelona, però també dos estudis que hem estat treballant per tal d'elaborar una sèrie de recomanacions per millorar la planificació estratègica de l'acció internacional dels municipis i també entorn al posicionament internacional de les ciutats mitjanes. Actualment, en aquest grup de treball tenim 15 ens locals, entre ajuntaments, consells comarcals i agències de desenvolupament. I tant en un grup de treball com en l'altre es fan més o menys dues o tres trobades anuals i bueno, poden tenir tant format presencial com caràcter virtual. I ara passaríem a parlar una mica del que són les condicions de la sol·licitud. En primer lloc, els destinataris, doncs, tots els ens locals de la província són benvinguts, ajuntaments, consells comarcals, consorcis locals, etc. Pel que fa a les condicions de la sol·licitud, cal tenir present que doncs, el nombre màxim de sol·licituds són dues per ens local, com és lògic, una per formar part de cada espai, i tots aquells municipis que ja formeu part d'aquests espais de treball, doncs no és necessari que torneu a emplenar la sol·licitud, ja que la vigència serà fins a l'any 2027. A tots vosaltres, els que ja formeu part, comentar-vos que aquest principis d'aquest any 2025 ja us enviarem el pla de treball. I després anunciar també un parell de condicions que potser aquí no queden recollides. Una que és molt important també és que una de les condicions és que participi un tècnic de l'Ajuntament en aquestes reunions i que en la mesura del possible aquest tècnic sigui la mateixa persona o siguin les mateixes persones que vagin venint les trobades per tal de mantenir una certa continuïtat. I d'altra banda, cal tenir en compte que s'ha de demanar directament al PMT i que en aquest cas no és necessari adjuntar cap formulari associat, com sí que passa en els recursos econòmics. I pel que fa als requisits de concessió,
En el cas de l'espai de projectes europeus, és necessari doncs, o tenir experiència en projectes europeus o bé tenir interès en participar en aquests projectes. I pel que fa a l'estratègia internacional, doncs, podeu tenir un pla d'acció internacional o podeu no tenir-lo, no té importància, sempre que tingueu interès en fer aquesta acció internacional amb una visió estratègica. I el període de sol·licitud dura fins a final de l'any 2025, tot i que el més adient seria que sol·licitéssiu el recurs a principis d'any per tal de poder seguir les sessions que tenim preparades pel 2025. I passo la paraula a la Gemma, que ens presentarà una sèrie de recomanacions generals per a les sol·licituds de recursos econòmics. No, Uri, ara és la Gemma García, que presentarà el recurs material. Ah, disculpa, doncs, el recurs no material. És l'últim recurs que tenim. Sí, hola, bon dia. Bon dia a tothom. Sí, ens hem equivocat de gemmes, però bueno, dona igual, tot queda en casa. Bon dia a tothom i sí, jo us presentaré el recurs material que oferim en aquest any 2025. Sí que és veritat que aquest ha sofert canvis i hi ha novetats, però bé, aquest recurs material, instruments i eines per apropar els municipis a Europa, té una doble vessant, un doble objectiu, no? Que és acompanyar, promoure i consolidar les polítiques de divulgació i promoció i sensibilització europea dels ens locals de la província de Barcelona i apropar el projecte i els valors europeus a la ciutadania per reforçar aquest impacte que té en el nostre dia a dia i l'aliança teixida entre el món local i la Unió Europea, no? L'altre objectiu és apropar les institucions europees als governs locals de la província de Barcelona. En aquest cas, en aquesta convocatòria, oferirem dues possibilitats, no? Dos recursos. Per una banda, l'organització de visites a Brussel·les adreçades a personal electe i al personal tècnic dels ens locals. No estem parlant de visites generalitzades, no? Per conèixer les institucions europees i fer un primer tast, no? No es tracta d'això, sinó que estem parlant de tenir doncs una agenda pormenoritzada, no? O sigui, vull dir, si es vol saber en profunditat sobre una política específica o una política a reforçar, o si hi ha algun tipus de problemàtica que es vulgui solucionar, doncs nosaltres el que oferim és doncs, l'organització de reunions, siguin virtuals o presencials, a mida sobre aquests problemes que ens heu posat sobre la taula, no? I amb contactes directes amb representants i funcionaris comunitaris o altres actors d'interès que tenen seu a Brussel·les. En segon lloc, i això és una novetat, volem oferir l'exposició Construir Europa des del món local. No sé, potser hi ha algun municipi aquí que ho recorda. Fa 17 anys nosaltres vam fer una altra exposició itinerant interactiva que es deia Municipis que fan Europa, que va tenir un èxit molt rellevant a tot el territori de la província de Barcelona i nosaltres hem volgut tornar a experimentar i a desenvolupar una eina d'aquest tipus que creiem que és un recurs de sensibilització molt potent, no? És una exposició de producció pròpia que posa en valor pues, la construcció europea a través dels ens locals, perquè els municipis han jugat un paper molt clau en fer aterrar les polítiques europees en el territori i també posar de manifest l'impacte que té la política europea en els nostres municipis i en la ciutadania en general, com he explicat abans. Es dona un paper molt fonamental a tot el que han fet els municipis per construir Europa, no? I hi haurà un mapa interactiu on es plasmaran doncs, totes les iniciatives de sensibilització, divulgació europea, tots els projectes europeus o la intervenció i participació en xarxes europees que els municipis de la província de Barcelona han estat desenvolupant en aquests últims anys, no? És una exposició que es dirigeix a la ciutadania de totes les edats. Per tant, ha de ser capaç de treure un públic molt divers i tenir, per tant, diferents nivells de lectura, no?
I el llenguatge de l'exposició ha de ser atractiu, explicatiu i que copsi també i que capti l'atenció de la gent jove, que també és un target molt important per a nosaltres. Sí que és veritat que aquesta, com posem, remarquem aquí en vermell, que aquesta exposició s'oferirà a partir del mes de març. Per què? Perquè el 22 de gener de 2025 nosaltres farem la inauguració d'aquesta exposició al Palau de Can Serra, a la seu de la Diputació de Barcelona, a la Rambla Catalunya, allà a l'entrada, no? Al hall de l'entrada de Can Serra. És una oportunitat també perquè la gent que, bueno, que si esteu interessats podeu anar allà i fer el tast de lo que estem parlant, no? De què es tracta aquesta exposició, que pot ser interessant, no? El període de sol·licitud d'aquests instruments, tant de l'organització de visites a Brussel·les com de l'exposició, és fins al 31 d'octubre del 2025. I ara passo a comentar, doncs, bueno, una miqueta les parts més tècniques i això. Els destinataris, evidentment, són els ajuntaments, consells comarcals i consorcis locals. Les condicions de sol·licitud, el nombre màxim de sol·licituds seran dos per parents locals. Una, no, no poden ser dos de la mateixa, una per visites a Brussel·les. Sí que és veritat que us demanem, si us plau, en el cas de les visites a Brussel·les, demanar com una antelació mínima de 2 mesos. Per què? Perquè les companyes que treballen a Brussel·les, la Blanca i la Maria, doncs tinguin temps de tancar agendes, de poder parlar amb els interlocutors i poder oferir, doncs, bueno, una bona graella d'intervencions per les sol·licituds de cada municipi. I després, o sigui, el nombre de sol·licituds poden ser una de visites i una altra per l'exposició. Comentar-vos que el muntatge i el desmuntatge d'aquesta exposició serà a càrrec de l'Ajuntament. La Diputació de Barcelona, a part d'oferir l'exposició com a tal, també serà encarregada de transportar l'exposició allà on vagi i estigui sol·licitada. I també s'haurà de tenir com es diu, una assegurança de dita exposició. Vale? Els criteris de valoració, com és un tema que estem, perquè estem acabant de produir aquesta exposició, vale? Els criteris de valoració encara estan pendents de reformular. En la mesura que ho tinguem ja us informarem. I el període de sol·licitud, com s'ha comentat també abans, és fins al 31 d'octubre del 2025. Em sembla que amb això ja està explicat el recurs material i dono la paraula a la Gemma Cortada. Perdoneu que està silenciada. Gràcies, Gemma. Doncs només afegir del que explica la Gemma que ara en la fitxa publicada veureu que aquesta exposició no apareix. Val? Això ho hem de... Ho hem d'esmenar, diguéssim, o afegir, diguéssim, en els propers, bueno, a principi d'any, que això té un tràmit, s'ha d'aprovar, s'aprova amb canvis que fa el catàleg de tota la casa, i llavors no sabem exactament en quina data sortirà publicat, però per suposat que us avisarem, estareu informats perquè pugueu veure exactament les característiques tècniques d'aquesta exposició. O sigui, ara només apareixen les visites a Brussel·les. Per tant, les visites a Brussel·les les podríeu ja sol·licitar. L'exposició, fins que no apareixi publicada, doncs no ho podeu fer. Bé, anem tard, ja hauríem d'estar acabant. Bé, aniré ràpid. Alguns consells són els de cada any, no? Que, com per exemple, ara parlarem del que s'ha de tenir en compte per preparar les sol·licituds. Teniu ara, bueno, fins al 30 de gener, però evidentment val la pena preparar abans i tenir clar què voleu demanar, no esperar fins al final. Comença ja a treballar a les propostes i no esperar el darrer dia per pujar-les al PMT perquè pot haver sempre problemes tècnics. Veure
Els formularis s'han canviat perquè ara veieu que en alguns recursos que s'han compactat doncs, hi ha dues opcions, doncs fer ben atenció als desplegables, als enunciats i respondre en cada apartat allò que es demana. I ser clars i concrets, no? Aportant totes les dades que pugueu, com més dades vol dir que la cosa està més madurada, més clara el que es vol fer, com les coses són més generals i més vagues, doncs, menys madur està el projecte, no? Ens dona molta informació tot això. Tenir en compte, com ja he dit abans, els criteris i els subcriteris de valoració, que vol dir el que li donem més o menys pes. També important el pressupost. El pressupost ha de ser una reflexió acurada d'acord amb les activitats que preveieu fer i amb els preus de mercat d'aquestes activitats. I s'ha de relacionar aquest cost amb les activitats. Hem marcat en vermell el fet aquest any no hi ha aquests límits de capítol 1 i 2, però evidentment el pressupost ha de ser coherent i ha d'estar d'acord amb les activitats proposades. És a dir, que si poseu per cas, al final doncs, féssiu tot capítol 2, no? No puc fer res de capítol 1, però sí que realment hi haurà una implicació de capítol 1 en la realització de les activitats, però per la vostra estructura financera no necessiteu imputar-ho al projecte, com que ara tampoc cal aquests límits, us ho expliqueu, no? Ho podeu explicar, que perquè no imputeu personal de capítol 1 encara que s'hi dedicarà, per exemple, o si al final doncs, els viatges tenen un pes molt important, doncs que s'entengui la raó de ser, no? Però tampoc ens imaginem projectes que siguin només un viatge i prou, a no ser que això estigui molt vinculat amb una estratègia, amb una actuació que s'ha de contextualitzar. Vull dir que això ho tindrem en compte, el tema aquest, en els criteris de valoració. També, bueno, una cosa que moltes vegades falla, que és que l'import que sol·liciteu al PMT, que és el que es desplega a l'obrir el PMT, sigui el mateix del formulari, que a vegades no coincideixen. També que els formularis siguin els del 2025, els de sol·licitud. I com he dit abans, s'han de descarregar l'ordinador i no obrir-los directament perquè sortirà error. Després, un cop hagueu presentat la sol·licitud, aneu entrant al PMT sovint perquè nosaltres els requeriments els hem de fer, en tot cas, abans del 14 de febrer. I, per tant, bueno, més tard d'aquesta data no podem fer requeriments. I tindreu 7 dies hàbils des de l'endemà de la recepció per respondre. Les reorientacions, això ja ara ja anem a parlar un moment de temes d'execució, però que també bueno, aprofitem la benentesa per comentar-ho. No? Alguns, durant l'execució dels projectes que són vius, és normal que hi hagi algun canvi, alguna reorientació. Sempre que pugueu i que ho sapigueu, però que ens ho envieu via PMT, aquestes reorientacions nosaltres us hem de respondre si les veiem bé o no. Evidentment, si canvien totalment la naturalesa de l'activitat que es va aprovar, doncs no podrà ser, però si són canvis, doncs potser un pressupost puja més que d'una activitat que d'una altra o alguna activitat, doncs, pel que sigui, no la podeu fer i la substituïu per una altra que compleixi el mateix objectiu, doncs això sí que es podria valorar positivament. No? El tema dels logotips, en principi, això, la gran part de vosaltres ho teniu molt clar, per tant, però bueno, no està de més recordar-ho, sobretot amb tot el material de difusió. Vigilar que les contractacions externes, doncs que els productes que contracteu doncs siguin concrets, que es puguin aplicar, bueno, que no siguin bueno, coses que potser després doncs, poden quedar doncs, en un calaix, no? Per dir de manera planera. Però bueno, que en principi el que nosaltres estem veient aquests darrers anys, tot això ho teniu també molt clar en general. Després, doncs, bueno, que quan nosaltres mirem la justificació sempre ho comparem amb el que es va demanar o amb la reorientació si s'escau, per tant, hi ha d'haver una correspondència. I també doncs, anar guardant, conforme es vaig acostant, totes les fonts de verificació de les activitats realitzades que ens les adjunteu en el formulari. I després, bueno, que la relació de despeses que haureu de presentar en la justificació en el formulari aquest C4U, doncs ha de ser pel cost total. Això ja ho veníem demanant fa anys, no només per l'ajut, perquè així també garantim que el cofinançament compleix les condicions.
Bé, doncs ja estem arribant al final. Bueno, i aquí teniu que durant aquest període nosaltres estem a la vostra disposició, ja sabeu, per resoldre dubtes, per fer reunions virtuals, per, no per revisar sol·licituds. O sigui, no us podrem revisar cap document perquè estem en concurrència competitiva i, per tant, seria un desavantatge respecte a la resta, però sí per aclarir i resoldre dubtes. Aleshores, sobretot ara, concentració en els recursos econòmics, que són el termini del 30 de gener. Aquí teniu les persones que són les que han estat avui també presentant els recursos encarregades o referents per a aquests recursos. Bueno, la Blanca Soler i la Maria Rodríguez de l'Oficina de Brussel·les avui no hi han pogut ser perquè justament tenien la visita d'un municipi que està allà a Brussel·les ara mateix, però aquí teniu totes les dades de contacte de tot el personal per temàtiques. Aquí ho hem agrupat per temàtiques i a dintre doncs, hi ha, perquè, bueno, per exemple, doncs el recurs de projectes europeus i divulgació europea, doncs, per temàtica, al final ho tenim repartit amb les persones de la unitat de fons i programes europeus portaran la part de projectes europeus i la divulgació europea doncs, ho portaran la Gemma García i l'Olga Sancho, no? com venia sent fins ara. Doncs ho hem endreçat així. I bé, no sé si abans d'acabar, que ja anem... Bueno, hem començat tard, vull dir que jo crec que sí que ens hem acabat ajustant el temps d'una hora, però si algú vol dir alguna cosa, fer alguna pregunta, doncs podem fer-ho ara mateix. I després, no sé si avui o demà rebreu la presentació, alguna esmena que s'ha de fer. Bueno, no sé, jo no veig que ningú... Esperem que tot hagi quedat clar. De fet, la majoria ja teniu experiència amb la presentació de propostes i creiem que tot anirà bé i qualsevol cosa doncs, ja sabrà on som. Bueno, doncs ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies. I encara que, bueno, encara falten uns dies, però aprofitem per desitjar-vos bones festes, que pugueu descansar i recuperar energies. Moltes gràcies.